experiència com a participant en un parell de Fem un Té, amb dues temàtiques ben diferents, i com a persona que dedico al món de l'educació i que estic implicada en projectes educatius, ha estat poder conèixer algunes entitats en un espai informal que ofereix la possibilitat de poder-nos explicar què oferiu vosaltres com a entitat, quins són els serveis que feu, a qui us adreceu, quin tipus d'usuari. I una miqueta a mi m'ha servit sempre com per buscar idees de com enriquir algunes coses que nosaltres ja estàvem fent com a professora d'educació secundària, com a tècnica en temes d'educació. En les dues ocasions he pogut extreure algun contacte amb qui després poder-me trobar, pensar algun projecte nou, enriquir algun dels que ja estem fent. Concretament els dos en els que he participat ha estat amb FAGIC, que em va anar bé fins i tot diré que a nivell teòric per conèixer algunes coses que desconeixia com a entitat, com a col·lectiu, a nivell d'història fins i tot, molt interessant. I després també amb l'Associació d'Estudiants Universitaris Pakistanesos de Barcelona, amb els que tenim algun projecte. Jo he col·laborat com a professora també amb algunes mesures que tenen a veure amb exportar els models positius, amb veure experiències d'èxit, amb incorporar estudiants universitaris en el centre secundària com a uns models a seguir. Doncs conèixer la Comal i els seus companys també ha sorgit com per poder treballar en alguns centres, algun projecte en concret, on poder conèixer nois i noies que estan fent estudis postobligatoris, nascuts a Barcelona no, és igual, però que són de cultura pakistanesa en concret, no? I a fer rumiar. O això també en algun moment també ens ha anat bé per treballar amb les famílies, poder tenir alguns joves que creen expectatives als nanos, als professors i també a les famílies d'aquests alumnats. Fem un Té ha estat una activitat que a nivell d'entitat m'ha permès conèixer altres entitats que treballen o que estan apuntades a la xarxa, però que habitualment no tinc l'oportunitat de compartir amb elles, i també ha estat l'oportunitat de convidar a altres entitats que normalment no estan apuntades a la xarxa i que és molt important tenir un apropament amb aquestes entitats, com és el cas del Sindicat Popular de Venedors Ambulants. Recordo que aquesta activitat ha estat un moment molt relaxat, molt lúdic, i que ens va permetre apropar-nos no només a les tasques que feien les entitats que col·laboraven, sinó a les persones. La qual cosa va permetre també en el futur fer activitats i teixir llaços amb aquestes entitats per poder treballar i fer projectes conjunts, com una mica és l'objectiu de la xarxa Barcelona Antirumors.